de la teoria a la pràctica, com fer que tot això que nosaltres sabem que és bo avaluar la transferència, com ho podem fer? Una de les coses que, a banda de conèixer el model, de tenir un marc de desenvolupament, nosaltres en el tercer punt sí que vam tenir tota la sort, com us deia abans. Teníem tot l'ajut institucional per poder posar en pràctica alguna cosa que, permeteu-me que ho digui, ens estàvem saltant totes i cadascuna de les normes en formació continuada que estableix la Generalitat en aquest moment. Si algú ara em diu i per què vosaltres ho feu? Per què hem volgut fer-ho? Per què hem volgut fer-ho? Perquè pensem que no és de rebut, i ara després, si voleu, podem parlar, no és de rebut que nosaltres, a banda de dissenyar una activitat en transferència, és molt més difícil, ja us ho dic jo, molt més difícil. Hem de tenir moltes més elements a tenir en compte, no només fins a l'acabament de l'activitat, sinó molt més enllà. Per tant, si el que estem fent és dissenyar una activitat, deixeu-me que ho digui així, a un any, tot i que duri 20 hores lectives, aquest any s'ha de planificar, i no només és cosa nostra, sinó de tots els agents que hi participen en aquest procés formatiu. Per tant, la institució i, per tant, els participants. I, per tant, els docents que hi participen, que han fet aquella activitat. I per què els participants? Perquè veureu que una de les coses que jo crec, i ja ho diré després, hem de fer és que mantinguin el compromís de poder mesurar aquests resultats. Però, en definitiva, nosaltres el que ens vam plantejar és dir, comencem a treballar un canvi en la unitat de formació. Un canvi que al final, a la pràctica, torno a dir a l'exemple de l'escola ens demana un catàleg. Què fareu l'any 2017? Ara ja ho comencem a treballar després de l'estiu. Què farem l'any 2017? I un es planteja, l'escola té una sèrie de línies formatives, gestió econòmica, recursos humans, transparència, ètica, no sé què, totes aquestes línies, i tu hi vas pensant, no? Si ofereixo això, des del despatx, per dir-ho d'alguna manera, no? Al final, o també, lògicament, amb instruments de detecció de necessitats. Al final tenim, què tenim? Una llista de cursos. Sí? Una llista de cursos que moltes vegades reprodueixen el que us deia a l'inici, metodologies o gestions molt tradicionals. Per poder tenir activitats d'avaluació de la transferència, i això és una reflexió, jo crec que ha de canviar la manera com pensem les activitats de formació. I fixeu-vos, aquesta una mica era el punt de partida, no? Estem aquí moltes vegades, i nosaltres també actualment, no és que estem encara aquí, de l'assoliment de coneixements a través de la formació a la gestió per competències. O sigui, què necessiten des del punt de vista de la formació a què realment han de millorar en el seu lloc de treball. Per tant, competència. De les peticions individuals jo vull apuntar-me a compromís de l'organització per fomentar segons quines àrees, quins àmbits o quines estratègies institucionals. De les metodologies tradicionals a la innovació en formació i de la formació en catàleg a la gestió per competències. Aquesta era el que nosaltres hem posat en paper, el que tenim molt clar i el que segurament ens trobarem moltes dificultats, però amb el que estem fent. Per tant, un cop tenim clar cap a on hem d'anar, com ho hem de fer? Coneixeu aquesta piràmide? Aquesta és la piràmide de Miller. Miller és un teòric de l'educació mèdica. Jo us deia, jo vinc de salut, he passat 20 anys fent formació en salut i gràcies a que he passat 20 anys he pogut aprendre molt. L'educació mèdica està en molts casos molt més avançada, segurament perquè hi ha la influència americana i canadenca i d'Holanda, de la Universitat de Maastricht, amb moltes de les metodologies que utilitzen. La piràmide de Miller ve a dir aquí tenim els coneixements,
aquí tenim el saber com aplicar els coneixements, aquí tenim el demostrar com apliquem aquests coneixements i aquí tenim el fem. Aquí tenim la part més cognitiva i aquí tenim més la part de comportament. Aquest és xula. Absolutament difícil després de posar en pràctica. Per què? Fixeu-vos, quins són els estadis que resulten més fàcils de planificar? El primer, no? Sobretot el primer, perquè una classe magistral la sap fer quasi bé tothom, i la sap dissenyar quasi bé tothom. El segon també, perquè en definitiva el que diu Miller és com avaluem el segon estadi d'aquesta piràmide de l'aprenentatge. El segon estadi, diu el Miller, el podem avaluar amb instruments com els casos. Per tant, ja no és únicament jo explico un concepte, sinó que després poso a l'alumne a resoldre un cas que hem escrit en funció de la realitat, a partir de la realitat. I el tercer ja costa més, perquè hem de veure que l'alumne demostri, i per tant posi en pràctica, tot i en una situació simulada, que no és la pràctica real, com aquells aprenentatges els ha pogut posar en la pràctica. I al final, l'última, la punteta de la piràmide, el Miller diu que és la pràctica, però també la pràctica real supervisada. O sigui, no és la pràctica real absoluta, sinó és la pràctica, en aquest cas, després d'aprendre alguna cosa. Si els més difícils eren els dos primers, a l'hora de dissenyar, a l'hora de mesurar resultats, també. Què fem aquí? Què fem a la primera exàmens? Sí o no? Com avaluem coneixements amb exàmens? Com avaluem, aquest ja ho he dit, la competència, el sap com, amb casos? Com diu que el Miller que hem d'avaluar la tercera? Amb simulacions. Un dels grans instruments d'avaluació d'aquest tercer estadi són les simulacions. Les simulacions, jo diria que tret de l'educació mèdica, en pocs casos s'utilitza. I a més, bàsicament s'utilitza en el grau, per exemple, en el grau d'infermeria o en el grau de medicina. Hi ha grans centres a les facultats de simulació, i funcionen molt bé, però tret d'això està poc extès. I l'última, que és la pràctica real supervisada que us deia, és l'acompanyament en la pràctica, el que moltes vegades li hem dit nosaltres coaching o assessment, però que al final dura ben poc aquest coaching i aquest assessment. Al final ens retirem abans de tenir resultats reals a la pràctica. Per tant, la proposta i el que jo pensava, i el que pensem nosaltres, com hem de canviar, primer hem de canviar de xip, o sigui, no podem continuar igual com hem estat fent fins ara per poder introduir l'avaluació de la transferència en segons quines activitats de formació. Per això que us deia, perquè ja fins i tot el concepte temps canvia. I com el concepte temps canvia, no ens podem només cenyir en aquell moment de l'activitat. Per tant, aquesta és una mica el que fem fins ara, partim de les necessitats formatives, dissenyem uns objectius, uns continguts, una metodologia i després avaluem. En canvi, jo crec que hem de passar a fer això, de l'anàlisi de les competències i no de les formacions, de les necessitats formatives, perquè si vosaltres li pregunteu, no sé si he tingut possibilitat, però si vosaltres pregunteu als professionals, ells diuen, com diríem tots nosaltres, què necessites tu? Doncs mira, necessito un curs d'anglès. Però tu utilitzes el curs d'anglès en la teva tasca? Bueno, no, però potser de tant en tant, sí o no? Vull un curs de... Vosaltres que feu gestió econòmica, no, suposo? Pressupostària, no? Dietes, no? Però tu fas exactament dietes? No, però possiblement algun dia pugui fer, no? Segurament són necessitats absolutament raonables, i les hem de segurament a tenir en compte, però no estan lligades a la competència, estan lligades
en el desenvolupament professional, a la promoció, etc., amb unes altres coses. Si realment volem valorar la transferència, aquesta transferència sí que ha d'estar lligada absolutament a les competències, les actuals i les millorades, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, hem de passar de l'anàlisi de competències a saber com avaluar aquestes competències, per tant, aquí ja introduïm el tema de la transferència, i després a fer el disseny de l'activitat. Veieu? És absolutament el contrari. I en aquest punt, ens surten tots els dubtes del món mundial, com, quan, per què, per tant, aquests. Per què hem d'avaluar, què avaluarem, com ho farem, quins instruments, quan, en quin moment, hem de fer 3 períodes de recollida de dades, hem de fer 1, hem de fer 4, qui participarà en aquesta recollida de dades? Només el participant, participarà el cap de la unitat, participaran els col·legues que també poden participar. I a on? Què fan els altres? Us deia, no? En l'avaluació, en l'educació mèdica, està ja bastant implantat més a altres països que no pas aquí, però aquí també vam ser a Catalunya, i parlo de Catalunya en l'entorn d'Espanya, vam ser un dels pioners també en començar a avaluar les competències dels professionals i, per tant, el que ells deien, el Competence-Based in Assessment Method. El que ells deien, les ACOEs. Les ACOEs són avaluació de la competència objectiva estructurada. Són tant estudiants com professionals que passen unes proves d'avaluació de la competència, tela, perquè això, que ens avaluï algú altre, no estem tampoc acostumats. Doncs en l'àmbit mèdic sí que es fa, i a partir d'aquesta avaluació de la competència sorgeixen el que en diuen la formació de remei, és a dir, d'aquelles mancances de la competència detectades podem dissenyar allò que permet al professional ser millor, per dir-ho d'alguna manera, millorar les competències en l'entorn real.